Hola, buscadors! Anem pel quart raig. En la teoria dels rajos s'explica que l'univers es crea amb tres rajos. El primer, el segon i el tercer. Voluntat i poder, amor i saviesa i activitat intel·ligent. Amb aquests tres s'explica tot. Ara bé, a l'hora de manifestació física, la manifestació ja més densa, diguem que el tercer raig, que és el raig de la creació final, la voluntat, el primer raig és el que decideix, després ve l'amor, tinc ganes de fer-ho, per dir-ho d'alguna manera, i finalment ho faig. Això seria el tercer raig, no? Doncs aquest tercer raig es subdivideix en quatre. Aquests quatre són els altres rajos que queden, el quart, el cinquè, sisè i setè. Aquests quatre són els que donen més detalls sobre la manera de fer-ho, perquè ens entenguem. Vale? A nivell nostre, els set són igual de sagrats, igual d'importants, igual de tot. Vale? No n'hi ha un més que l'altre. Ara, a nivell còsmic, els tres primers són els importants i el tercer és el que crea els altres quatre. Per això ho comento simplement perquè forma part de la teoria, que heu de saber, però no us preocupeu. Vale? Per nosaltres són tots quatre, tots set igual d'importants. Anem pel quart. El quart raig, el seu nom és harmonia i bellesa. Però el seu nom complet és harmonia i bellesa a través del conflicte. Està associat al color groc, val? I es diu que la humanitat com un tot, no cada persona individual, sinó la humanitat com un tot, és de quart raig. O sigui, la personalitat de la humanitat és de quart raig. I la part última de conflicte no cal dir-ho, veritat, que queda bastant clar. Perquè hi ha persones que tenen molta voluntat, primer raig, moltes que són de segon raig, amor, saviesa, moltes que són d'activitat, de comerç, moure coses, però la majoria tenen un ramalazo de conflicte que no vegis, no? D'aquí ve que tenim tot, a la humanitat sempre, per tot arreu hi ha guerres, i hi ha conflictes. Conflictes familiars, conflictes de parella, conflictes laborals, conflictes en els ajuntaments, conflictes en els països i entre països. Conflictes per tot arreu. Perquè la humanitat avança fent servir aquest raig, que és buscar posar harmonia i bellesa en l'entorn, en un i a l'entorn, a través del conflicte. No és una obligació, no és que s'hagi de fer per nassos a través del conflicte. No, es pot posar harmonia i bellesa perquè ho has decidit tu. Però la humanitat funciona d'aquesta manera. Mentre estem al nivell baix del raig 4, treballem en el conflicte. Aprenem a base d'hòsties. Veritat que es diu moltes vegades? Doncs ve d'aquí. La tendència que tenim és si no es donen una bufetada no ens movem, no canviem. Després sí, però d'entrada no. Aleshores, això ve que aquest raig provoca creixement. És el que provoca creixement, desenvolupament personal, evolució, si tu vols dir-ho, a través o mitjançant les crisis. El ser humà té aquesta tendència de no moure-se. Potser perquè reminiscències del segon raig, que prefereix que les coses siguin tranquil·les i pacífiques, i per això no hi posa massa energia. Però el quart raig ve i diu, ja n'hi ha prou, estàs massa parat. T'has d'aixecar del silló o del sofà. Com que no ho vol fer-ho, li crema foc a la casa i veuràs tu com surts corrents i et mous, d'alguna manera. El quart raig té la part molt positiva, evidentment, que és amor per la bellesa, l'harmonia. Té una necessitat d'harmonitzar tremenda. Harmonitzar l'interior. Harmonitzar significa posar tot en harmonia, que tot encaixi. Per això és tan important la part artística per al quart raig. No necessàriament han de ser artistes, n'hi ha molts que ho són, però no necessàriament. El quart raig el que busca és posar harmonia i bellesa. Llavors, jo què sé, són els que tenen bon gust. Quan el tenen ben posat, ben fet servir, aquest raig, evidentment hi ha bon gust en el vestir, en la decoració de la casa, en la decoració d'un jardí. És posar harmonia. Si està mal utilitzat, aquest quart raig no es coneix bé, llavors es posa inharmonia. Fixeu-vos que coneixeu alguna persona, segurament, o heu vist alguna vegada, algú que sembla que posa inharmonia per allà on va. Tu mires la seva decoració de casa i dius,
prefereixes callar perquè és que si no segurament que es barallaríeu. O en el vestit, tu veus com va posar d'aquesta persona i dius no és gaire harmònic el que porta, per exemple, no? Etcètera. Això seria un quart raig també, però mal portat, evidentment. La necessitat d'harmonitzar també es refereix a les relacions entre persones. Aleshores, el quart raig és el millor diplomàtic, és el que vol reconciliar dos parts que no s'entenen. És el que, quan ho pot fer-ho, quan està treballant per això, és l'unificador, és el que unifica postures contràries, per exemple. El pacificador, les persones que intenten posar pau en dos que no s'entenen o en països en guerra, per exemple, no? El pacificador. El que també té és molt sentit del drama, degut a que li agrada molt lo acolorit. Amb tot ho fa això, i per tant amb els sentiments també. Així com, no sé, pot passar alguna cosa i tu veure i dir oh, mira, està bé, o no t'agrada, no m'agrada gaire. Un de quart raig no ho farà així. Un de quart raig dirà oh, quin patiment, per exemple. Vale? Serà dramàtic. O tindrà un atac de riure d'aquells que la gent pensa que no hi és del tot. Sol ser molt dramàtic en les seves expressions. Al parlar, si és un escriptor, quan escriu, és d'aquells acolorits que et posa adjectius que, bueno, que avui dia quasi no hi ha escriptors que siguin així, però vull dir, va haver-hi una època que era molt exagerada en aquest sentit, no? El sentit del drama és molt important. La música, el sentit del ritme, però sobretot la part musical. La música és importantíssim per al quart raig. Per això hi ha molts músics que tenen la influència del quart raig. Fixeu-vos que, a més, es nota amb les vides que porten. Molts dels artistes en general, músics també. Fixeu-vos que quan els estudies, els escoltes una mica i mires la seva biografia, te'n dones compte del lligam que hi ha entre el tipus de música que fan i la vida que han tingut. I solen ser vides complicades. Deixem-ho així, la majoria. Vale? I també hi ha una frase que se sol dir, no? Dels artistes que composen o fan la seva millor obra quan estan patint. És algo del quart raig. Com més història hi ha de conflicte, més extreuen la seva capacitat de posar harmonia. Llavors, quan fan una obra d'art, és excel·lent quan estan malament ells, per això, perquè treuen aquesta part. En canvi, quan la vida els hi floreix, solen fer obres normalment més normals, com que són bons, fan obres bones, no? Però no arriben al públic d'aquesta manera, perquè no transmeten l'emoció que hi ha darrere d'aquell conflicte. Són molt espontanis. El quart raig, no esperis que te tingui un guió preparat. Vale? Es deixen portar per lo que senten ells, el qual és algo molt correcte. L'únic que depèn de com estiguin. Recorda que tenen èpoques de conflicte intern molt fort. Aleshores et trobaràs que en aquella època, quan estan patint molt per dins, la seva actuació cap a fora serà igual d'espontània, però trauran tota aquella porqueria que tenen a dins. En canvi, quan estan harmònics i quan estan tranquils, la seva espontaneïtat és d'una altra manera. Si afegeixes això al seu sentit del drama, molt dramàtics, entendràs aquest comportament. A veure, una exageració buscada, vale? Que no és espontània, sinó buscada, és el pintor Dalí. Tots coneixem les seves excentricitats, i això és quart raig. Sabem que ell, que ho pot haver tingut internament, però de totes maneres ell representava un personatge. Que també és una altra de les coses que tenen molt clarament els de quart raig. El sentit del drama, la musicalitat, el que és la creativitat, espontaneïtat, totes aquestes històries encaixen molt bé amb un actor. És una de les capacitats dramàtiques, no? Per poder fer. I dramàtica no en el sentit necessàriament de trist o problemàtica. No, pot ser una persona que fa comèdia, perquè precisament fixeu-vos que la majoria de les coses que ens fan riure solen ser coses dramàtiques posades de manera absurda o explicades en un context diferent, que fa que ens xoqui, però bàsicament és el mateix, que sempre solen ser absurditats de la vida o problemes. Tenen una vida molt creativa. El quart raig té una vida que, si la vols seguir, has de ser de quart raig, perquè és complicadíssima, i creativa, espontània, complicada, tot junt, i
Doncs mira, simplement mira les vides que tenen, les biografies d'algú que coneixis i veuràs. Són persones normalment que són capaces de fer coses amb molta destresa, molt ben feta. Per això solen també tenir capacitat de pinzell, capacitat de pintura, de música, són afinats. L'artesania també molt sovint té a veure amb això, la capacitat de... I quan munten alguna cosa, ho munten amb una finura perquè són hàbils amb això. Imaginació, la que vulguis. El quart raig és el de la imaginació al tope, al màxim. Sense límits. Me refereixo que hi ha altres signes que tenen, altres rajos que tenen imaginació. El segon també té molta imaginació. Però d'alguna manera és com dintre d'un ordre, la imaginació que tenen. En canvi, el quart raig és sense ordre. Pot ser qualsevol cosa, per absurda que sigui o imaginativa. La fantasia, les pel·lícules de fantasia i d'això, solen ser bàsicament del quart raig. També tenen molta intuïció. El quart raig té una intuïció molt forta. Cuidado, que quan estan en l'època del conflicte, la seva intuïció no els ajuda gaire, perquè tenen una intuïció torta, aleshores, que apunta cap a llocs que no toca. La intuïció funciona bé quan estan més harmònics. Però vaja, és algo que domina més que qualsevol altre raig. Degut a que busquen harmonia, ara està parlant de la bellesa més que res, la part artística, no? Posarà bellesa. Posar harmonia és la part de diplomàcia. Li agrada molt ser mitjancer entre persones, aixecar ponts entre països, entre persones, entre situacions, val? I la bellesa per ells és el més important. Volen ser i expressar bellesa. També són molt divertits, pel sentit del drama, el que us deia, de la capacitat de comèdia, no solament de la part dramàtica, trista, sinó també la diversió. Són persones molt divertides, en general. Els hi agrada interpretar, per tant, també una cosa que has de tenir en compte és que no saps mai si estan fent un paper en aquell moment o són ells així, realment. De fet, és que ells mateixos no són mai d'una manera en concret, són com en aquell moment els hi surt. I, per tant, de fet, en realitat, interpreten sempre. Habilitat literària és una altra capacitat que tenen, són bons escriptors, poden descriure coses. Cada raig pot ser escriptor, però diguem que el de primer raig, per exemple, seria bo per fer manuals tècnics. Són clars, concisos, concrets, curts, res de donar voltes, res d'adornar la frase, és clac, clac, clac i s'ha acabat. Lògicament això no es considera habilitat literària, sí que ho és, perquè no és que sigui fàcil per molta gent dir-ho de manera, amb tan poques paraules i tan clar, però diguem, anem per feina, el primer raig no vol perdre el temps. El segon raig és molt més filosòfic, i llavors intentarà explicar el perquè de les coses, llavors s'allarga i intenta explicar-ho d'una manera més profunda, i posant-hi el cor, amor, saviesa i amor. El tercer raig utilitzarà moltes paraules, perquè li agrada parlar i li agrada comunicar. Quan escriu, doncs és així. Però a vegades es pot fer feixuc, perquè explica molt, per dir el mateix que qualsevol altre diria amb la meitat de temps o de paraules. Està molt bé per narrar coses. En canvi, el quart raig el que fa és posar adjectius, acoloreix. Quan t'explica alguna cosa, t'ho fa sentir. I aleshores te parla de les meravelloses catarates de tal lloc i la llum que quan surt el sol hi passa i t'ho dona una sèrie de característiques que fa que aquella novel·la realment, o aquell llibre o el que sigui, arriba normalment. I sap transmetre emocions. Al parlar transmet emocions. Normalment les emocions que ell sent o sentia en aquell moment. Però bàsicament és això, sap escriure normalment molt bé. És lluitador del que ell creu que s'ha de fer. Ja no intervé el que sigui algo just o injust, com altres rajos, sinó simplement jo crec que això s'ha de fer i es fa, i punto, i lluita per allò que li interessa. És una persona lluitadora, no és gandula normalment. Té molta sensibilitat estètica i sap improvisar. Vull dir que amb qualsevol cosa te trobaràs que improvisa, que arriben persones a dinar a casa que no s'espera i amb el que té la nevera és capaç de fer-te uns plats que et deixa bocabadat.
amb la roba que té és capaç de combinar-ho de tal manera, retallant i cosint, perquè surti alguna que també deixa tothom bocabadat. Sap improvisar davant d'una situació que no s'espera, que ningú sabria com es passa, hi ha gent que es queda parat, hi ha gent que demana ajuda, el de Quarraig sap fer-ho directament, sap sortir-se'n de qualsevol improvisació que vulgui fer. Però clar, evidentment, tot això és la part positiva. El Quarraig, mal fet servir d'algú que no sap utilitzar-lo correctament, pot causar problemes, com tots els ratxos, evidentment. D'entrada, el Quarraig porta, quan es desmadra, confusió, un estat de confusió mental que no sap què fer i, a més que està el que se'n diu atormentat internament i ho expressa externament també. I això és difícil de conviure amb una persona així, perquè en aquell moment és dels que pot fotre qualsevol crit o posar-se a plorar o no atrevir-se a sortir-se'n d'un problema, tancar-se. És caòtic. La paraula seria aquesta, caòtica totalment, no? És conflicte pur. També molt sovint cau en, com en diuen, autoabsorció, o sigui, tancar-se en el patiment, en el propi patiment. Tinc un patiment, estic passant malament i li dono voltes i voltes i més voltes i segueixo patint i si algú em pregunta, doncs explicaré el meu patiment, però no seré d'aquells que quan ho he explicat m'he quedat millor. No, si en tot cas li transmetré a la persona i si està una mica oberta acabarà sentint el problema que tinc, però jo seguiré igual patint, ara som dos que patim, ell i jo. És tancar-se en el patiment i donar-li voltes. Si em permeteu la frase, és rebolcar-se'n a la merda. El típic de Quarraig, quan està molt tancat, és això el que fa. El problema psicològic, en lloc de buscar la solució, és anar-s'hi rebolcant i rebossant amb ell. Amb tot això també hi ha el problema de falta d'autoconfiança. El Quarraig és una cosa que té una mica dèbil. No forma part de l'energia seva el tenir autoconfiança, i llavors a la que funciona malament la falta d'autoconfiança l'enfonsa. Això s'ha vist molt també amb artistes, no? Que tenen una època que estan molt creatius i després una època en la qual no confien en res, no valen res, no saben fer res, etc. És l'enfonsament. La depressió és molt típica també amb un Quarraig mal portat, no? Sempre estan preocupats, no saben estar-se quiets, perquè necessiten treure la creativitat, però si estan malament, doncs el que els hi surt és un nyap, per exemple, i es preocupen constantment per coses que poden ser reals i coses que no. I el seu canvi d'humor, els seus canvis d'humor són, com en diuen, inenarrables, no? O sigui, tan aviat estan alegres amb eufòria a dalt, com a baix de tot, lo típic que es parla del conflicte bipolar, d'una persona bipolar, segurament que té un problema amb el Quarraig. No ho sé perquè mèdicament no s'ha pas estudiat això, però sí que és típic. Molt alegre, molt trist, tot el món és una meravella i estic flipant amb aquesta sortida de sol i a la posta de sol el món és una porqueria, ens enfonsarem tots i demà ja no hi serem. Jo què sé, pujar i baixar és una cosa molt típica. I els hi va molt la dramatització, hem dit, val? Clar, si això es descontrola, l'exageració. Són exagerats amb tot, amb aquests canvis d'humor i amb tot. És una expressió que en diríem massa dramàtic, el qual també fa que els altres no el prenguin en sèrio, lògicament, perquè clar, si resulta que quan el veus fins a aquell moment tot anava bé i quan el veus resulta que s'està enfonsant el món i estic a punt de suïcidar-me i no sé què, la primera vegada potser li faràs cas, però quan torna a estar alegre i després torna a estar trist, al final la quarta vegada que t'està amenaçant en que se suïcidarà, doncs suïcida't una vegada, no? Fa que cansi això, perquè és massa portat a l'extrem. És impredecible. Ara faig això, ara faig allò, sense cap tipus d'ordre ni concert, i això també causa problemes. Recordeu que és la part negativa, els de Quarraig, per sort, n'hi ha molts que ho utilitzen bé, però si no, aquesta ambivalència, aquesta indecisió, ara això, ara allò, i dubtes, tot això fa que tinguin una vida bastant complicada, També hi ha ansietat, quan les coses comencen a moure's una mica, és ai, tinc que arribar-hi ja. Per això, perquè desconfien de si mateixos que ho puguin fer-ho. Llavors hi ha una dificultat per tenir paciència,
per poder tirar endavant totes les coses, i és una persona molt passional, tant per lo bo com per lo dolent, vale? Si odia de debò, i si estima de debò. Això us sonarà als que heu estudiat alguna cosa d'astrologia, el signe d'Escorpí, vale? Perquè té molt a veure amb el signe d'Escorpí. El que passa que té l'apartat el quart raig té l'apartat d'art, que Escorpí normalment no. Vale? O sigui, no és el mateix, no vull dir que sigui el mateix. Però me refereixo que hi ha coses que tenen molt a veure i precisament són això. La passió portada a l'extrem causa problemes normalment, perquè un no es pot controlar. I sí, són molt passionals, però cauen a l'altra banda, que és la inèrcia, el no fer res, la indolència, ara estic en la part enfonsada i no me moc. I poden passar-se temps parats totalment, psicològicament enfonsats i parats totalment. Per sort, això no sempre és així, i llavors la persona de quart raig ha de treballar per equilibrar-la, per evitar caure en aquests problemes, perquè llavors totes són flors i violes. És una dels rajos que dona més llum a la humanitat, perquè les professions que pot treballar són moltíssimes. Hem comentat que és una persona pacificadora, és una de les feines que avui dia es necessita. El negociador, el mitjancer, el que media entre persones, l'àrbit de futbol, però de qualsevol altra cosa també, l'intermediari, el que tradueix entre persones de diferents llengües, per exemple, l'intèrpret, el traductor, harmonitzador. Hi ha molts llocs en què es fa servir això. També és el psicòleg. Es necessita haver viscut moltes emocions i comprendre-les en un mateix per poder entendre la dels altres. El bon psicòleg és el que ha viscut moltes històries. Doncs el de quart raig és el millor de tots els rajos per ser un bon psicòleg. El dramaturg, el que fa qualsevol obra de teatre, no solament representar, que també, sinó el que l'escriu, vale? De fet, tota l'escena teatral té a veure amb el quart raig i tota l'art en general, no? L'humanista, perquè li agrada el ser humà, i és el que entén la humanitat realment. El que anomenem cultura, vale? Tot el que actualment s'anomena cultura té a veure amb això, professions d'aquestes, l'artista creatiu, el dissenyador, el decorador, de qualsevol cosa, per exemple, el que decora una casa, decoració d'interiors, un jardiner que decora un jardí, o el que es dedica a dissenyar la part decorativa de qualsevol aparell que està a punt de sortir. Es necessita el quart raig per poder-ho treballar, això. El pintor, evidentment, el compositor que fa música, l'escultor, el músic i el ballarí, també, perquè forma part d'això. Encara que el ballarí té més a veure amb el setè raig, però té aquestes dues branques. El quart raig per la part de la bellesa en el cos i en els moviments, i pel setè raig té més a veure per el ritme. Això és una altra cosa que ja parlarem en el setè raig, no? L'arquitecte, l'urbanista, l'escriptor, el novel·lista, el poeta, el posar bellesa en les paraules. Aquesta és una de les tasques del quart raig, precisament. Com veieu, és un raig complicat, complex, molt maco en les seves expressions positives i de bastant de patiment en les seves negatives. Altres rajos, tots tenen els seus problemes, els seus defectes, lògicament, com els he anat explicant i els seguiré explicant en els altres. El que passa és que potser el quart raig, com que té a veure amb això de la humanitat, és el que ens afecta més. Directament perquè la humanitat pertany al quart raig, allò que us he comentat, no? Per tant, els seus logros, les seves avantatges i les seves desavantatges són les que més es noten, perquè podríem dir que és el que domina la humanitat en general. La humanitat, si us hi fixeu, allà on va, porta bellesa. Intenta millorar i embellir el lloc allà on es troba, però a la vegada hi porta conflicte. Les dues coses. Això ha passat sempre en qualsevol, descobriment d'Amèrica. Ara ja patim per què passarà a Marte, no? Quan anem a invadir o descobrir Marte. Doncs també allà hi portarem conflicte, segurament, perquè la humanitat encara està en aquesta etapa de conflicte fort, però també hi aportarem bellesa. Hi portarem, creativitat i coses noves. Doncs està bé, com tots els ratxos. Si teniu dubtes, em pregunteu en els comentaris i ens veiem en el següent raig.